Valencians, sóc vostre rei en Jaume, i, en el 800 aniversari del meu naixement, no he pogut quedar-me callat més temps. Estic assabentat de l'evolució de les meues terres al llarg de la història. Sé que ara ja no es solucionen les coses en guerres sinó amb eleccions i sé que en aquesta darrera modalitat, els botiflers, ara anomenats PP i PSOE, han tornat a guanyar. Però també sé que la resistència ha sigut sempre exemplar. Davant Felip V vàreu resistir com autèntics valents. Valencians com Joan Baptista Basset han passat a la història per defensar València i el Principat de Catalunya. La invasió castellana, però, no es va poder parar, i el regne que vaig construir es va desfer. 300 anys després, els atemptats contra la nostra llengua i la nostra cultura es succeeixen. Espoli fiscal, negació de la unitat de la llengua, tancament de la TV3, etc. I per això jo i els meus descendents ens vam jugar les castanyes contra Castella? I per això vos vaig donar als FUS, unes lleis pròpies? Per a que ara no reclameu i defenseu allò que és vostre? Allò que des de Madrid vos estan furtant? Per acabar-ho d'arreglar, hi ha 4 xiquets a la capital que es creuen que per dir nano ja són més valencians que el tio Canya. No tenen ni puta idea de parlar la nostra llengua però diuen nano i tot solucionar. Diuen que el valencià i el català no són la mateixa llengua. Però sereu malparits? Quina llengua creieu que parla vostre rei en Jaume? Quina senyera creieu que és la dels valencians? La quatribarrada? Sí, la quatribarrada. Perquè la franja blava apareix 100 anys després per concessió de Pere el Cerimoniós a la ciutat de València, i només a la ciutat de València. Visiteu les pintures del Palau de la Generalitat i veureu quina és l'ensenya dels valencians. Sé que amb Font de Mora i els seus barracons és difícil aprendre, però la vostra traïció és imperdonable, mai un valencià honest acceptarà imposicions castellanes, i mai un valencià honest anirà contra els seus germans del nord. Endavant, pel país valencià, no defalliu valencians. Vostre rei en Jaume n'està orgullós, especialment, dels 300 de la Carrasqueta. Tornarem a lluitar. Tornarem a sofrir. Tornarem a vèncer.